Vale. El capítol 6 és un aprofundiment en el bucles, vale? Però bueno, o sigui, aquest capítol no és absolutament necessari que el faceu, vale? Si com a mínim i basta que faceu els exercicis del capítol. El que passa és que hi ha coses que són interessants. Per exemple, l'opció de print, vale? Si tu escrius un programa que faci print pink i després print octopus, per exemple, s'imprimirà així pink i després octopus, vale? Si tu vols, en línia separada, si tu vols que després de pink no se canviï de línia, has de posar aquest paràmetre amb aquest valor, un caràcter nul, vale? Per tant, això s'imprimirà un darrere l'altre, sense espai. Si haguéssim posat un espai, com per exemple aquí, doncs s'imprimiria pink espai octopus, com ho teniu aquí, vale? Bueno, això entre altres coses. I després ve el que és, diguem, el que va aquest tema, que és de fer bucles i bucles i bucles i totes les combinacions possibles. Jo no penso fer un vídeo més enllà d'això per comentar-vos com jo faria aquest capítol. Jo el que faria seria intentar fer seguint tot això i després teniu en compte que aquí teniu accés a les respostes de cada un dels problemes que us posa aquí. I a més teniu aquest vídeo i tal. Però ja us he dit que no és... podríeu passar aquest capítol sense problemes, ¿vale? Perquè, està bé entendre com funcionen els bucles i tal, però, ja us he dit que no... De fet, amb els meus alumnes a classe només els demano que facin els exercicis, el worksheet. Això sí que us recomano que ho faceu, però ni tan sols el lab no cal, ¿vale? Vinga, això per el que fa al capítol 6.